Hola, hola, molt bon dia, sóc Maya Fuster, directora de la Càtedra en Economia Digital i del grup de recerca Demons de la UOC. Bienvenidas, benvingudes, oñi et orriac. Tant a les persones que han vingut avui, tot i el dia de pluja que tenim a Barcelona, com les persones que s'estan seguint a l'streaming. El streaming se puede seguir tanto en catalán como en castellano, hay traducción al castellano. Amb el hashtag ecofembcn també es pot seguir el debat que farem a través del Twitter o podeu intervindre, les persones que esteu per streaming, podeu intervindre al canal de YouTube. Avui, amb molta il·lusió, volem anunciar la celebració del 8è Congrés d'Economia Feminista, que tindrà lloc a Barcelona del 17 al 19 de març del 2023. El Congrés d'Economia Feminista és un referent en l'estat espanyol, però també a Latinoamèrica, en l'àmbit de les economies feministes, tant des d'una vessant de recerca com des de l'acció del teixit d'economies feministes. Des de Barcelona prenem el relleu de l'edició anterior que va tindre lloc a Bilbao el 2021. I properament farem una crida de contribucions, tant de sessions com de comunicacions pel Congrés. El Congrés acull tant propostes des d'afiliació acadèmica en universitats, però també propostes que parteixen de cooperatives o de l'àmbit i el teixit socioeconòmic lligat a les economies feministes. I està obert a formats diferents, des del reconeixement de la pluralitat de fonts de coneixement i per crear una ecologia de coneixement. Llavors, tant són benvingudes propostes des de la recerca empírica o la recerca reglada, multidisciplinar, com des de la sistematització d'experiències o fins i tot propostes artístiques per reflectir sobre l'agenda de temes. El Congrés conclourà amb un llibre d'actes, però també amb una publicació d'un special issue en un journal una revista d'impacte. L'edició de Barcelona, el programa dependrà de les propostes que hi arriben, no? Però sí que serà continuista amb les temàtiques que fins ara s'han acollit al Congrés, com al darrer, amb el que és la crítica des de la teoria feminista i les economies feministes del sistema hegemònic, o l'àmbit de l'economia de les cures, les alternatives per una economia al centre i sostenible mediambientalment, o les polítiques públiques. Però en aquesta edició del Congrés podríem fer un tractament especial a incorporar transversalment l'anàlisi digital, perquè portem 30 anys de revolució digital i el Covid també ha suposat una acceleració enorme de la digitalització de la vida i de l'economia. I amb el Covid també hem vist la necessitat d'incorporar perspectives de gènere i un anàlisi crític des de les economies feministes, perquè s'ha vist l'agudització de la desigual distribució de cures o l'increment de violències de gènere o la insostenibilitat mediambiental del sistema. No? I per això aquest proper congrés hem volgut volem donar una especial atenció transversalment a totes les temàtiques de la dimensió de digitalització i també com a àmbit temàtic nou. I també està relacionat amb el fet de que des de Demons a la UOC vam entomar la proposta d'organitzar el Congrés i Demons és un grup de recerca acció. El nom Demons ve de Digital Commons, estem especialitzats en la innovació socioeconòmica i de gènere, amb aquella que busca pues, una societat alineada amb els principis procomuns i amb ficar la vida al centre,
com es tenim aquesta especialització tant de Dimos com tota la UOC amb els àmbits digitals, pensaven que era com la contribució que podíem fer-hi, no? Vos convide per començar, diguem, a reflectir conjuntament amb aquest element de lectures des de les economies feministes i de gènere de l'economia digital i la digitalització. Recentment hem publicat un número especial en la revista Internet Policy Review que aporta un estat de l'art i una revisió de l'estat dels temes, no? Un altre element que volíem aportar distintiu al Congrés és tractar d'incorporar els principis del procomú digital d'apertura, cocreació, col·laboració, ecologia de coneixements, com he dit abans, o el coneixement obert. Llavors, des d'aquest espírit, la UOC entoma la facilitació de l'organització del Congrés, però tal com ho vam traslladar a Bilbao quan ens vam passar el testimoni, ens agradaria que hi haguera una involucració de totes les universitats de Barcelona o del sistema català en l'organització i també del teixit socioeconòmic de la ciutat, que és molt ric. I en aquest sentit, per les companyes que ens estiguin escoltant des de fora de Catalunya, pues, o les que estan escoltant-nos des de Catalunya, apuntaria al número especial que recentment ha publicat Nexe o al llibre d'Economia Social i Feminista que també s'ha publicat recentment per fer-se una idea de lo ric del debat i de les accions que estan havent-hi al terreny que acollirà el proper congrés, i crec que ho pot fer també molt més ric, no? També tot el procés d'emergència que està havent-hi en feminismes digitals, crec que tot això crea un caldo de cultiu molt bo per el proper congrés, i hem volgut organitzar aquest seminari, però un seguit de tres seminaris, per obrir l'organització del congrés i començar a fer debat conjuntament per l'agenda del congrés que serà l'any que ve. El congrés compta també amb el suport de la Càtedra d'Economia Digital, que és una càtedra entre la UOC, liderat pel grup de recerca Dimons, juntament amb l'Ajuntament de Barcelona i Barcelona Activa, que és l'empresa de promoció econòmica de la ciutat. Vull que agrair especialment al Canòdrom, que és un referent a la ciutat en feminismes digitals i en innovació digital, que ens acolleixi avui amb els tres seminaris que celebrarem. I també que estem d'enhorabona perquè avui estem inaugurant aquesta sala que es diu Ada Loveline, i per primera vegada, diguem, ho celebrem amb des d'aquest nom. Ada Loveline és una de les... Bueno, la inventora de la programació i una dona referent en l'àmbit digital. Llavors, com deia, hem volgut organitzar aquests tres seminaris per començar a obrir debat. Este primer és sobre veus i perspectives i pràctiques d'economia feminista a Barcelona. Primerament contarem amb una contribució per part d'Amaya Pérez Orozco, que ens acompanya des de Bilbao virtualitzada. Moltes gràcies, Amaya, per acompanyar-nos, i farà una retrospectiva dels congressos, i després hi haurà quatre intervencions que podrien ser altres, perquè veritablement al territori n'hi ha temàtiques i moltes persones i moltes recercadores o activitat econòmica molt interessant, però hem fet aquesta tria de quatre per donar una pincellada i començar a reflectir sobre l'agenda de l'any que ve. Primer intervendrà Sandra Esquerra, de la Càtedra d'UNESCO Dones, Desenvolupament i Cultura de la Universitat de Vic, que a més Vic va hospedar el cinquè congrés, i va ser el primer que va tindre lloc a Catalunya. Llavors, pues, serà la primera que intervindrà, després, i ens aportarà més una perspectiva de l'àmbit d'economia de les cures. Després intervindrà Yolanda Fresnillo, de Eurodat i la Xarxa Europea sobre el Deute i el Desenvolupament.
i que ens donarà pues, una perspectiva més de crítica del model econòmic. Seguidament, Anna Muñoz, del Cercle d'Economistes Feministes d'Ecòpolis i de l'Ateneu Cooperatiu de Barcelona, farà una perspectiva del teixit més lligat a l'economia social. I Sònia Ruiz, de l'Ajuntament de Barcelona, de la Direcció de Serveis de Gènere i Polítiques de Temps, ens farà una pincelada sobre l'àmbit de polítiques públiques del Congrés. Per, com he dit, per Twitter podeu intervindre o pel xat de cara pues, a també poder participar al debat. I no vull deixar de dir que a primera fila tenim a Lourdes Beneries, que ha vingut a participar avui i durant el debat també podríem comptar amb la seva participació. Moltes gràcies a totes per ser aquí, hi ha molta il·lusió. Li passo la paraula a la a Maya Pérez Orozco. Pues gracias a todos y buen día. Entiendo que se me escucha bien, ¿no? Si no, ponéis alguna cara rara y me doy cuenta. La verdad es que da mucha alegría tanto este relevo en la organización del Congreso como todo este calentamiento que habéis previsto. Y bueno, pues de parte de quienes hemos estado, digamos, detrás del séptimo congreso el año pasado en Bilbo, pues estamos muy, muy contentas de poder acompañaros vía yo, en este caso, en este arranque, ¿no? Para entender para situar las raíces del congreso, de los congresos de economía feminista, nos tenemos que retrotraer allá por 2004, cuando en unas jornadas de economía crítica en Madrid, el área específicamente de economía feminista se desbordó hasta tal punto. Un área que existía desde el 2000, o sea, era su tercera edición únicamente, y se desbordó hasta tal punto que vimos la necesidad de organizar un congreso propio. Y ahí la Euskal Herriko Unibertsitatea asumió la responsabilidad y el primer congreso se organizó en Bilbao en el 2005. Y yo diría que desde el inicio ha tenido o marcó ya una doble seña de identidad que se ha mantenido a lo largo de todo este tiempo, ¿no? Por un lado, esa voluntad de mirar más allá de los mercados. El lema en aquel congreso ya era las falsas fronteras de la economía más allá del mercado. Entonces, siempre el querer mirar a ese más allá del mercado, que luego vimos más bien que se trataba aún más acá de la vida. Entonces, ese compromiso con la sostenibilidad de la vida, ese atreverse a ir más lejos de los límites que nos marcan, ha sido siempre una seña de identidad. Y la otra seña de identidad ha sido siempre ese funcionamiento a caballo entre lo universitario, entre la universidad y el fuera de la universidad. Podríamos decir que siempre ha sido un congreso universitario que ha logrado hacer eso tan difícil de saltar los muros de la universidad. Y en ese sentido, más que un congreso de economía feminista, podríamos quizá decir que ha sido un espacio de encuentro de miradas feministas a un sistema económico nada feminista, construida desde una multiplicidad de lugares. Desde el ámbito académico, pero también desde el movimiento feminista, siempre ha habido muchos colectivos feministas involucrados en el Congreso, colectivos también de trabajadoras de hogar, por ejemplo, pero también compañeras feministas involucradas en otros movimientos sociales, en sindicatos, en las propias instituciones públicas. Entonces ha sido un espacio de encuentro de esta diversidad de miradas feministas que además cada vez ha implicado más o ha transitado más a ser un espacio de encuentro de compañeras que estaban ya poniendo en marcha prácticas de economía feminista. Y aquí me refiero sobre todo a compañeras que han venido del mundo de la soberanía alimentaria y de la agroecología y del mundo de la economía social solidaria transformadora. Entonces ha sido, digamos, un espacio de encuentro entre diversas y esta cualidad de ser espacio de encuentro entre diversas creo que se ha traducido en el formato, como comentabas Mayo, ese formato híbrido donde además de las formas más clásicas de los congresos, de comunicaciones y de plenarios, siempre ha habido una apertura muy grande y una presencia muy grande de talleres, de mesas de debate, espacio para lo artístico y lo lúdico, una propia asamblea con funcionamiento de asamblea. Se ha traducido también en el quiénes han protagonizado los congresos, tanto en calidad de organizadoras como en calidad de participantes. Y yo creo que aquí también se ha logrado en gran medida romper esas fronteras tan difíciles entre quienes hacen la teoría y aquellas de las que se habla
o quienes hablan de lo teórico y quienes hablan solo de su experiencia. Entonces se ha conseguido, yo creo, ir más allá de esto, ¿no? Y se ha visto también esta cualidad de encuentro entre diversas en los propios contenidos. Entonces diría que sí que ha sido un lugar donde hemos logrado hacer eso de contagio, de que quienes estábamos fuera de la universidad nos hemos contagiado de lo que en la universidad se estaba hablando o construyendo y viceversa, un espacio para que la universidad recibiera lo que estaba construyéndose desde fuera. Incluso ha sido un espacio para reflexionar juntas la economía feminista que hacíamos fuera de la universidad. Pienso, por ejemplo, en algún taller que hubo para valorar y reflexionar sobre la primera fila de economía feminista, que fue de hecho en Barcelona en el 2014, ¿no? De 2005 hasta hoy ha habido 7 congresos en Bilbao, Zaragoza, Baeza, Carmona, en Vic, en Valencia y en Bilbo. Y 2 años, cada 2 años, bianuales, en 2 ocasiones no ha habido congreso, una vez en el 2011 porque se puso la fuerza en organizar el Congreso de Economía Feminista de AYAFI, de la Red Internacional, en Barcelona mismo, y en el 2017 porque no hubo fuerzas como tal. Pero esas 2 veces sí que ha habido unas jornadas, algo más chiquito, pero que ha permitido mantener el hilo. En ese sentido, el que estáis organizando, podemos decir que es el 8º congreso, pero de alguna manera es el 10º incluso, o sea, habría un cierto aniversario ahí. ¿Y retos para este congreso, este 8º/10º congreso? Pues yo mencionaría desde luego mantener ese carácter híbrido de encuentro entre diversas fuera dentro, cosa que no es fácil, y creo que ahora hay un cierto riesgo de dejarse fuera la universidad, en un contexto además donde la universidad es cada vez más neoliberal y los espacios híbridos rinden poco, dan poco lustre. Y un segundo reto de construir precisamente ese nuevo formato mixto entre lo presencial y lo virtual, de lo que hablabas, Mayo. Creo que nadie mejor para poder avanzar aquí y permitir conseguir como lo mejor de cada uno de los formatos, porque sabemos que lo presencial es inigualable, que cuando los cuerpos están suceden otras cosas, porque la vida desborda el tiempo pautado de un seminario, de una sesión de comunicaciones o de un taller, pero lo virtual también nos puede permitir llegar más lejos y que estemos compañeras que a lo mejor presencialmente no pueden. Y aquí me referiría casi sobre todo a América Latina Caribe. O sea, la mirada a la economía feminista que se está construyendo desde Abya-Yala es muy potente y de hecho, y quizás eso se lo preguntaría a Lourdes también, creo que hasta cierto punto la mirada feminista a la economía que se construye en un ámbito de habla hispana, hispana y portuguesa, es en cierta medida distinta a la mirada anglo y que hay ahí una construcción muy potente que además va a ser fundamental para el momento actual que nos va a requerir mucha solidaridad internacionalista, diría yo, o la palabra solidaridad siempre está muy manida, responsabilidad internacionalista. Y esto abre preguntas de cómo hacerlo, aparte de establecer un espacio virtual donde pueda llegar gente que está en otros territorios, cómo no ser solo un espacio al que se llegue, sino que nos contagiemos con lo que está sucediendo en otros sitios. En América Latina y Caribe la economía feminista está muy viva. Hay jornadas de economía feminista en Argentina. La Red de Mujeres Transformando la Economía lleva desde el 97 en marcha. Entonces, no solo abrir un espacio para que se llegue, sino de verdad hacer ese proceso de contagio. Para construir, decía, esa responsabilidad internacionalista que creo que es fundamental para abordar lo que yo diría es el gran reto para la economía feminista o incluso, digamos, para el conjunto de miradas emancipatorias, ¿no? Que yo lo diría en clave de que necesitamos llenar de contenido a ese lema de poner la vida en el centro de la economía o de construir una responsabilidad colectiva sobre el buen convivir o de construir una economía donde todas las vidas en su diversidad importen, como queramos decirlo. Pero eso de una economía con la vida en el centro tiene que ser algo lleno de contenido para enfrentar el momento actual donde lo que se nos viene encima, yo diría, es una economía de guerra. Y ya se ha empezado a nombrar así en distintos contextos. Entonces, frente a una economía de guerra, una economía con la vida en el centro, pero llenándolo de contenido. Yo diría, y lo abro al debate, que nos vienen tiempos muy duros, que podemos pronosticar que nos vienen tiempos muy duros, con una conjunción entre el colapso ecológico, que nos obliga al decrecimiento metabólico,
Y la pregunta de cómo vamos a hacer este decrecimiento, si de manera justa y redistributiva y planificada o de manera caótica y acaparando quienes siempre hemos acaparado, este colapso ecológico se nos vincula con una rearticulación violenta del capitalismo heteropatriarcal colonialista, de esta cosa escandalosa, donde estamos viviendo un proceso de cercamiento global de las condiciones de vida que se va a profundizar y de expresiones cada vez más violentas del conflicto capital-vida. Pero frente a esta conjunción de tiempos que pronostican tiempos muy duros, nos venden que todo es solucionable por las vías, por la vía del capitalismo verde y digital, por esa vía de un nuevo pacto verde y un poquito morado, que nos va a poner a todo el mundo de acuerdo y que va a permitir que todo el mundo salgamos bien parado de este proceso de cambio en el que andamos. Yo creo que frente a ello necesitamos tres cosas fundamentales, como la economía feminista o las feministas que estamos pensando sobre cuestiones económicas. Primero, nombrar la crisis multidimensional, crisis sistémica, crisis civilizatoria incluso, que lo hemos dicho. Entonces, nombrarla. Y aquí necesitamos miradas transdisciplinares que nos permitan de verdad hacer ese hilo entre lo micro, lo meso y lo macro. Creo que muchas veces la economía feminista nos hemos centrado en lo meso, y sabemos menos de lo micro y ese proceso de reconstrucción de las estructuras simbólicas, subjetivas, etcétera. Y a veces nos dejamos también lo macro, luego vuelvo un poquito a ello. Entonces, primero, nombrar la crisis civilizatoria en la que vivimos. Segundo, desmontar ese relato del pacto verde y digital, verde y morado. Es decir, asentar la idea de que necesitamos un vuelco sistémico y esto necesita una economía feminista valiente que se construya desde diversos lugares. Y tercero, construir lo que podríamos llamar medidas de transición, porque necesitamos un vuelco sistémico, pero vivimos en este sistema. Entonces, la pregunta es cómo transitar de lo que tenemos a un otro que no tenemos y queremos, ¿no? Y esto nos requiere muchísima inteligencia colectiva. Y en esta inteligencia colectiva, creo que este Congreso puede jugar un papel central en muchos sentidos, pero menciono cuatro líneas de aporte, y ya con ello acabo, que creo que podría resultar clave. Primero, lo que ya comentabas, Mayo, de esa mirada feminista a lo digital, porque lo digital está en el centro de la disputa. Segundo, construir ese espacio de encuentro más allá de las fronteras, al que ya me he referido, ese espacio de construcción de responsabilidad internacionalista. Tercero, poder pensar cómo desbordar lo existente desde lo existente y aquí en concreto meterle mano a un debate fundamental que tenemos encima de la mesa, que es el de lo público comunitario, o sea, cómo usar lo público para ir hacia lo público comunitario, y me atrevo a pensar que Sandra dirá algo de esto con el tema de cuidados. Y en cuarto lugar, mantener ese más allá de los mercados, es decir, más acá de la vida, pero ojo, que no se nos queden fuera los mercados, porque los mercados están en el centro del sistema. Entonces, la cuestión es cómo los entendemos desde otro lugar y cómo los desmontamos. Y aquí me refiero a que hay temas que tenemos quizá un poco aparcados. Hablo de qué hacemos con el euro, de cuál es la reforma fiscal por la que apostamos, de qué opinamos de los fondos europeos. Entonces, lo que es más propiamente eso macro, meterlo, o sea, que no se nos quede fuera de nuestro cuestionamiento feminista, ¿no? Terminaría diciendo que creo que nos tocan tiempos de correr, porque es urgente lo que tenemos entre manos, pero al mismo tiempo sin prisas. Es decir, no queremos dejarnos la vida en esta urgencia, ni podemos ni queremos. Y que esto de correr sin prisas, por decirlo de alguna manera, solo lo podemos hacer si nos pensamos de verdad como sujeto colectivo. O sea, no que todas tengamos que correr para resolverlo todo, sino que lo hagamos juntas. Y ese juntas en sentido muy amplio. Quienes hemos organizado congresos anteriores, con quienes estáis ahora, quien está en la universidad, con quien está fuera y entre distintos territorios. Y bueno, me callo ya, precisamente para dejar más tiempo al resto de compañeras. Bueno, pues eso, muchas gracias y por aquí sigo. Sí, se sent? Sí. Entenc que em trec la mascareta, no?, per parlar. Bé, doncs bon dia a totes. I bueno, dir-vos que estic superemocionada d'estar aquí. Moltes gràcies a Dimons, a la Càtedra d'Economia Digital, a la Mayo, a la Núria i a tot l'equip, doncs,
per organitzar, per convidar-nos. També estic encantada d'estar en bona companyia. Molt emocionada d'escoltar la Maia, no només pel que ens explica, que sempre és molt emocionant el que ens explica, sinó també per fer aquesta trajectòria històrica, no? Efectivament, nosaltres vam estar a l'organització de Vic i va ser, de fet, algunes també vam ser còmplices, no? Vull dir, en moments molt, molt intensos en aquell temps. Recordo que en aquell moment, durant la celebració del Congrés, Grècia votava sobre el memoràndum europeu, votava sobre com gestionava el seu deute públic i la seva relació amb la Unió Europea, i vam tenir una intervenció en directe amb un càrrec públic economista feminista, no? amb la... Us en recordeu del primer nom? La d'Antonopoulos, és que no me'n recordo el seu primer nom. I va ser molt emocionant, no? Va estar parlant amb una companya feminista grega que en aquell moment veia com el seu país estava sotmès als dictats de la Troika i com es mobilitzava el poble grec, doncs, per donar-hi resposta. Llavors, molt emocionada de recordar tot el procés que vam fer, molt emocionada de saber tot el procés que s'ha seguit fent, i emocionada també en el moment que ens trobem tant per a lo bueno com per a lo malo, diguem, pel moment tan terrible que es va cronificant, que estem vivint, com també les resistències d'aquest fil històric que realment hem aconseguit consolidar a través dels anys, com molt bé deia la Maia, amb totes les característiques que ella explicava, no? Jo crec que, tenint en compte, doncs, aquest context, i suposo, doncs, que les meves companyes de taula, doncs, ja diran la seva, no? des de les seves perspectives, però és un recordatori també, com ens deia la Maia i ens apuntava la pròpia Maia, no? Doncs, de que l'economia feminista és més rellevant que mai, tant des d'una enclau d'organització, no? Social, no? D'organització política, com de producció de coneixement i de disseminació del coneixement, no? Veníem dient des de fa molts anys, com a mínim des del 2004, però des d'abans, aquí tenim la Lourdes, que ho ve dient des de fa moltes dècades, i hi ha tota aquesta trajectòria de feministes. Que quan parlàvem de transformació feminista en clau de cures, que quan ens volíem imaginar una manera alternativa, no? D'organitzar les cures en tant de com, doncs, marca les nostres existències com a dones, i ho ha fet històricament, no era possible, doncs, fer aquest abordatge transformador sense transformar l'economia en el seu conjunt, no? És impossible, diguem, posar en escac l'organització actual de la cura, intentant acomodar-les en les lògiques imperants. Això no ens treu, no? Com la Maia sempre diu, no? de poder aquesta diferència, no? entre canvis transformadors i mesures de transició, no? que ella sempre diu, amb aquesta reforma revolució de Rosa Luxemburg, que segons el moment, doncs, pot ser possible o útil fer una cosa o l'altra, però sí que és impossible imaginar una organització social de la cura, una economia de les cures, feminista, emancipadora, que posi la vida en el centre, en aquest context econòmic, en aquest model d'economia que s'anomena productiva o fins i tot la financera, no? Però vull dir, el que ens diuen que és l'economia real. I des del feminisme també portem molt de temps dient o reivindicant que aquesta alternativa feminista, no? de la que venim treballant, i d'aquestes maneres tan col·lectives i tan precioses que ens descrivia, o no? No és només una tasca o una proposta d'alterar percentatges entre homes i dones, no? o de visibilitzar realitats quantitatives o estadístiques, que també és molt important generar aquest coneixement, però a mi m'agrada molt quan des dels feminismes diem que els feminismes tenen una alternativa civilitzatòria, no? De que tenim una alternativa, quan abans parlaven de que aquesta economia de guerra, no? abans de començar la taula, no? Com s'està reformulant el capitalisme i en quina direcció, no? Doncs, si el lema històric era socialisme o barbàrie, jo cada cop tinc més clar que és o feminisme o barbàrie, no? O ecosocialisme o barbàrie, no? Perquè les transformacions que s'estan donant i les derives van en direccions molt reaccionàries, no? Llavors, reivindicant aquesta trajectòria d'imaginar i de proposar alternatives civilitzatòries que no només passen per escenaris anecdòtics o aïllats de la vida de les dones, sinó que passen que travessen el conjunt de la societat i el conjunt de l'economia, no? I això s'ha fet, aquesta necessitat de repensar les cures, aquesta necessitat de repensar el conjunt del sistema econòmic per poder reinventar les cures, jo crec que s'ha posat de nou de manifest i també
s'ha aprofundit la importància, la urgència amb l'esclat de la pandèmia de la Covid. Jo crec que, tot i que ja portem no sé quantes crisis, jo mai havia pensat que en una sola generació podria viure tantes coses, tantes crisis, per a lo, de nou, per a lo bon i per a lo malo. Vull dir, 15M, referèndums, processos, no? Guerres, pandèmies globals, realment els temps s'han accelerat molt des de fa molt de temps. No? Però jo crec que una de les característiques de la pandèmia de la Covid, a part de les seves dimensions, és que és un exemple i és un episodi bastant inèdit en el sentit de que el sistema global, el sistema econòmic o el sistema socioeconòmic global fa fallida per la part de les cures. I és per on cau i és per on mata. No? Vull dir que això és complicat, no hi entraré perquè tampoc tenen temps i no és la idea d'avui, però es visibilitza de manera molt manifesta que peta per aquí, no? Que falla per aquí. Va haver un moment en què pensaven que podia ser una bona oportunitat per reflexionar sobre això i per generar reflexions més enllà dels espais polítics, teòrics, socials, que estem acostumats a fer-les, aquestes reflexions. Malauradament va haver tot un període de la pandèmia en què no va haver més remei que parlar de cures, però sabem que va ser un diàleg, i ara parlo del diàleg més mainstream, no? Més dels mitjans de comunicació de massa, de la política institucional, no? dels medis més dominants, en què van ser diàlegs superficials, simplificats, a vegades espuris, no? Com ens en venien que era la solució de les cures. I que davant d'aquesta situació en què realment la pandèmia visibilitza aquest conflicte capital-vida, no? Quan havíem de triar entre preservar la salut i les cures de les persones, i aquí no només la cura de no morir-se per Covid, sinó les persones que estan aïllades a casa seva, la salut mental, la cura de la canalla, la cura de les persones grans, front al funcionament de l'economia productiva i financera, doncs clarament la política pública es va decantar d'una de les bandes. No? Llavors, malgrat aquesta oportunitat que se'ns va obrir, jo crec que ja cada cop hi ha més consens, no? Doncs en el feminisme, no només en el feminisme, doncs que la crisi de la pandèmia global no només no dona resposta, la resposta política no només no dona resposta a la crisi de les cures de les que venim parlant tants anys, des de fa tants anys, sinó que fa que aquesta crisi s'aprofundeixi i que en tot cas la gestiona de manera reaccionària, no? I anclada, que va clarament en contra dels drets de múltiples col·lectius. Les dones a nivell agregat, en tota la nostra diversitat, però també treballadores de llar, de les cures, criatures, persones grans, residències de persones grans, podríem fer un llarg etcètera. No? I en aquest sentit, i també en un context en què hem rebut atacs, vull dir, aquesta resposta en aquesta crisi de les cures que s'ha aprofundit ha passat per greus atacs a drets i llibertats, i hi ha un gran risc de que els hàgim naturalitzat, perquè és veritat que la mobilització social s'ha congelat de moltes maneres en els dos darrers anys i que estem cronificant i que estem naturalitzant respostes que s'ha donat a aquesta crisi de les cures, respostes reaccionàries, perquè no hem sigut capaces des dels feminismes sovint i des de l'esquerra o des del progressisme, no, en sentit molt ampli en general, de capgirar, diguem, aquest discurs de la seguretat i de la defensa de la salut dels individus i de la responsabilitat individual contra la responsabilitat col·lectiva i de donar respostes, diguem, feministes i emancipadores en aquesta crisi global. Jo crec que la noció de que els feminismes en com treballem les cures i com les inserim en el conjunt de l'anàlisi i de l'acció econòmica i política, tenim una tasca d'alternativa civilitzatòria més important que mai. Jo crec que les meves companyes parlaran de la situació de guerra, dels riscos que estem vivint i de com aquesta alternativa civilitzatòria esdevé central. Havíem viscut uns anys d'un feminisme molt fort a l'estat espanyol, però també a nivell internacional. Crec que ara qualsevol moviment social té dificultats per estar fort, per múltiples raons que ara no podem entrar, però ens necessiten fortes i ens necessitem fortes per donar resposta a aquest embat, no? I aquests embats que es van succeint un darrere l'altre.
I necessitem fer-ho sense renunciar, doncs, a aquesta mirada transformadora, a aquesta voluntat canalla, no?, i de capgirar-ho tot, i sense perdre de vista, doncs, aquestes mesures de transició i aquestes passes intermitges que són absolutament imprescindibles, doncs, per garantir les condicions de vida i per acompanyar moltíssimes condicions de vida i moltíssims col·lectius. I aquí, molt ràpidament, per tancar ja i donar pas a les meves companyes, destacar coses que estan passant, no?, a casa nostra, doncs, el Fòrum Social de les Cures, que es va celebrar fa un parell de setmanes a Sants i que va començar a replegar múltiples agents socials i polítics per construir un subjecte polític sobre les cures, que no sigui treballadores de la llar d'una banda, persones receptores, Fòrum de la Vida Independent, sinó que puguem construir un moment compartit amb una agenda compartida més forta que quan estem aïllades i anem cadascuna per la nostra banda. També s'estan fent coses des de les institucions, com el propi Ajuntament de Barcelona, doncs, que segurament la Sònia ens explicarà coses, no?, doncs, aquesta trajectòria d'impulsar una mirada transformadora de la cura, que ara també s'estan fent coses. La Diputació de Barcelona també està treballant amb una transformació de model de cures a nivell de municipis de la província. Des de la Generalitat tenim, doncs, una direcció de temps, cures i usos del temps, el Ministeri està, no? Bueno, reivindicar com els feminismes estan tenint més presència que mai, llavors, doncs, donar la benvinguda en aquestes transformacions des de les institucions públiques i sobretot cuidar i mimar i enfortir el que està fora de la institució per seguir fent empentes molt fortes i molt ambicioses, i ho deixo aquí. Bueno, moltíssimes gràcies per convidar-me. La veritat és que quan he sentit a la Maia he trobat millor el meu lloc aquí, no?, d'alguna manera, perquè per mi el Congrés d'Economia Feminista, la meva primera experiència va ser el de Vic, però després he anat seguint a la distància o presencialment aquest espai, va ser precisament aquesta possibilitat de trencar els murs entre l'acadèmia i els moviments socials que deia la Maia, no? I em sembla importantíssim aquesta retroalimentació entre diferents mons, no? No només l'acadèmia i els moviments socials, i aquest contagi que deia la Maia també, no? Perquè, no sé, jo com a part de la plataforma d'Auditoria Ciutadana del Deute, doncs això, vam poder participar en aquell moment tan clau de la crisi del deute, no només a Grècia, sinó també a casa nostra, en el Congrés de Vic, aportant les nostres mirades, aportant les nostres propostes, aportant l'anàlisi de l'impacte que la crisi del deute estava tenint a l'estat espanyol en els pressupostos socials i de serveis públics, i per tant aquesta mirada feminista des d'un moviment centrat en la qüestió del deute, però a través d'aquestes experiències també hem pogut incorporar metodologies, aprenentatges, coneixements, xarxa, i hem anat teixint un millor relat, un millor anàlisi de la feina que més o menys seguim fent en l'àmbit del deute, no? I per tant, encantada que tornem a tenir un Congrés d'Economia Feminista a Catalunya, l'any que ve a Barcelona, i amb ganes de teixir, no?, de teixir entre universitats, moviments socials, diferents col·lectius, per participar-hi sí, des d'aquestes diversitats, no? La Maia ens parlava de la importància d'aquesta responsabilitat internacionalista. Jo de fet m'havia apuntat, no?, de parlar-los de la importància de que aquest congrés, tot i ser un congrés d'economia feminista de l'estat espanyol, amb aquest enllaç amb Amèrica Llatina, no perdéssim la visió global, no?, del que està passant en el món. Venim de... Bueno, d'una crisi multidimensional ja abans de la pandèmia, agreujada per la pandèmia, tant a nivell de la crisi de cures com a nivell de la crisi econòmica, financera, òbviament de salut, l'impacte en els serveis públics, l'impacte en la salut també mental, no només a casa nostra, sinó arreu del món.
Jo m'agradaria que penséssiu en el que hem passat en els últims dos anys, en el que estem passant, i us imagineu com és passar això en un país com Zàmbia, com Mozambic, com Equador, com Bangladesh, i com es multipliquen aquests impactes i com és d'urgent i necessari teixir aquesta solidaritat, o aquesta, m'ha agradat molt la responsabilitat internacionalista, aquest nivell global, a nivell geogràfic, però també global a nivell de model econòmic, no? De no quedar-nos, la Maya ho ha dit, no? El Congrés d'Economia Feminista permet mirar més enllà dels mercats o massa que de la vida, però sense deixar de mirar els mercats, no? I sense deixar de mirar en aquesta dimensió productiva, financera i dels mercats i de l'impacte que té en el model econòmic, no? La pandèmia de la Covid, però també situacions com la guerra a Ucraïna estan generant un esgotament del model de globalització, de la globalització. Per nosaltres un esgotament que ja venia de lluny, no? Del model neoliberal, des del punt de vista d'esgotament, des del punt de vista dels drets de les persones, que de fet venia d'origen. Però sí que és veritat que els aconteixements a nivell de la pandèmia i a nivell geopolític, de com s'ha gestionat aquesta pandèmia geopolíticament i del que està suposant aquesta agressió a Ucraïna, són la punta de l'iceberg d'unes dinàmiques internacionals que mostren això, no? aquest esgotament de la globalització, però molt lluny del que moltes de nosaltres vam imaginar quan a principis dels 2000 ens incorporàvem, diguem, en aquell moviment antiglobalització i pensàvem en aquest altre món possible, molt llunyà aquest model, no? Ara mateix el que està sobre la taula és, doncs, o bé la construcció de sobiranies o el que realment està apuntant la realitat, que és a un increment de les lluites geopolítiques, aquesta economia de guerra davant, per exemple, de l'escassedat de recursos naturals o de la producció agrícola partint d'aquest model de comerç globalitzat, s'està optant per l'especulació i l'ecofeixisme, és a dir, l'acaparament de recursos naturals, sigui grans, sigui petroli, sigui gas, i no per construir alternatives des de la sobirania, no? La resposta a com afrontem aquests moviments geopolítics també l'hem de pensar des del feminisme d'alguna manera, no? Dins d'aquesta responsabilitat internacionalista, no? L'hem de pensar juntament amb companyes d'arreu, no? Tenim un repte fonamental que és no només aprofundir aquests llaços amb Llatinoamèrica, amb qui podem compartir llengua, sinó també amb feminismes africans, feminismes que des d'Àsia estan construint també alternatives molt interessants a aquest model neoliberal i de globalització, no? No ho dic tant pel Congrés en si, sinó pel camí cap al Congrés o pel postcongrés, no? Com enllacem amb aquests altres feminismes que viuen realitats molt diferents i que poden aportar molt en aquesta visió global, no? Jo m'havia apuntat aquí, no, per parlar una mica d'aquest també mirar des del el que passa en els mercats. M'havia apuntat com sortim de la crisi i ho he canviat i dit, bueno, com construïm aquestes alternatives civilitzatòries que deia la Sandra, perquè no és sortir de la crisi, és realment donar-li un vuelco feminista, sostenible o ecofeminista, més aviat al model capitalista, no? I en aquesta construcció d'alternatives civilitzatòries no podem oblidar la dimensió financera. Tant en el mentrestant que comentava la Maya, no? En com anem construint aquestes alternatives de curt termini, com en la visió que tenim a futur, no?
Quan pensem en el mentrestant i, per exemple, pensem en com s'estan gestionant aquests fons europeus per finançar una teòrica recuperació i una teòrica tornada a una certa normalitat amb l'èmfasi en el tema de sostenibilitat però també en la digitalització, no només hem de pensar quin tipus de projectes s'estan finançant, que sí, que és molt important que li aportem la mirada feminista a què s'està promovent amb aquests recursos, amb aquesta aposta, diguem, de la Unió Europea, sinó també com ho paguem, no? Com paguem aquest camí, com paguem aquest vuelco civilitzatori, no? I aquí, òbviament, la qüestió de la fiscalitat té una importància clau, no? Com abordem des del feminisme les transformacions en els sistemes fiscals a nivell local, a nivell estatal i a nivell global també, no? Com sumem en la lluita contra els paradisos fiscals i contra l'elusió fiscal, amb una lluita que a nivell global està agafant una força molt important. La setmana passada hi va haver tota una setmana de lluita per una fiscalitat feminista a nivell internacional, on moviments de fiscalitat justa d'arreu del món s'ajuntaven, parlaven i feien campanyes online. Clar, la virtualitat no facilita molt lo de lluita, però hi ha tot un coneixement a nivell internacional en com avançar en aquesta fiscalitat feminista molt important, no? I òbviament també des de la meva experiència o la nostra experiència del moviment del deute, aquesta mirada feminista a l'endeutament, no? Ja des de fa un temps, companyes sobretot d'Amèrica Llatina, d'Argentina, com la Verónica Gago, la Lucy Caballero, estan treballant en aquesta mirada feminista al deute, però centrant-se molt en com l'endeutament afecta a les famílies i especialment a les dones, no? Per tant, l'endeutament familiar, l'endeutament que se'n diu individual, que no és individual i que moltes vegades és comunitari, afectant a comunitats particulars i no unes altres, no? Però hem de mirar també a com ens endeutem a nivell públic, per a què, no? Per quin model, per quina proposta, amb qui ens estem endeutant, en quines condicions ens estem endeutant. És necessari aquest endeutament o podem suplir amb un nou model de fiscalitat? És a dir, quin rol juga aquest deute? I direu que és algo com molt específic, però en realitat les companyes ara parlaran, doncs, de polítiques públiques a nivell local o d'economia social i solidària o d'altres iniciatives. Totes aquestes altres polítiques són possibles o no segons com gestionem la fiscalitat i l'endeutament. Ara, en el curt termini, potser podem construir un món on sigui diferent, però ara mateix la possibilitat d'avançar en uns serveis públics que garanteixin una democratització i una distribució de les cures depèn de les finances públiques. D'augmentar la cistella, però d'augmentar la cistella com? D'augmentar la cistella d'unes maneres determinades, no per exemple endeutant-nos més amb els mercats financers, no? Aleshores, té una importància i és important que espais com aquest del Congrés d'Economia Feminista també mirin aquestes qüestions, que a vegades poden semblar tècniques o poden semblar molt específiques, però sense les quals difícilment podrem avançar en aquest vuelco civilitzatori. És que m'ha agradat el de vuelco. Finalment, també un apunt, no? Perquè la Mayo ens deia aquest eix, diguem, de digitalització, tant en l'àmbit de fiscalitat com en l'àmbit del deute, estem apostant des de ja fa molt de temps per qüestions de transparència, on la digitalització de les dades i les dades obertes tenen una importància clau, no? Segur que us ha arribat tota aquesta, no sé quin adjectiu posar-li, no? Però aquest espectacle sobre els vaixells, els iats russos, no? Des de fa molt de temps el moviment per una fiscalitat justa està reclamant un registre públic global d'actius financers i d'actius reals de les persones, perquè en moments que s'hagi d'abordar, doncs, per exemple, el bloqueig de certs actius, es pugui fer, però també per poder analitzar quina és la real distribució de la riquesa, també des d'aquesta perspectiva de desigualtat de gènere, no? I des del moviment del deute fa molts anys que estem demanant un registre públic de moviments de deute. Clar,
no us imagineu com funciona això a nivell dels mercats financers, és una opacitat total, però està tot digitalitzat, per tant seria molt fàcil obrir les dades. No? Pues totes aquests reclams, diguem, també han de ser reclams del moviment feminista i també podem abordar-los en espais com el Congrés d'Economia Feminista. Ho deixo aquí, moltes ganes i bueno, seguirem treballant. Bueno, la meva intervenció serà més també des d'una perspectiva més local i més des de què s'està gestant a Barcelona o quines iniciatives podem identificar que per nosaltres suposa una transformació social feminista. No? Abans d'entrar també jo m'he quedat una mica remoguda perquè és veritat que algunes de nosaltres anem coincidint, no? I també ens van travessar la vida, no? La vulnerabilitat dels nostres propis cossos i no ens permet participar de la mateixa manera que ens permetia fa uns anys i ens anem com retrobant. No? I bueno, quan sentia la Maya i parlava del 2014 en Congrés Alternatiu d'Economia Feminista, era el primer congrés que vam fer a Can Batlló, i clar, penso d'aquell moment que ni tan sols sabíem nosaltres que veníem de l'economia social i solidària si identificar-nos com a Comissió d'Economies Feministes o Economia de Gènere, no? I ara estar on estem, doncs, de vegades quan no te n'adones dels avenços, doncs està bé aquest espai per tornar-nos a trobar, no? Entenc això perquè serà més còmode. Llavors jo us vinc a parlar d'una proposta d'una línia estratègica de l'Ateneu Cooperatiu de Barcelona, que és Còpolis, que és una proposta és un dispositiu de promoció de l'economia social i solidària cooperativa. Ens agrada dir que és la suma de capacitats i que és una proposta público-comunitària i cooperativa. No? Això què vol dir? Doncs que l'administració ens permet tenir una activitat que és gratuïta i té vocació de servei públic per la ciutadania, que està arrelada a un territori d'una manera enxarxada a nivell comunitari, no? I que a més està gestionat pel moviment cooperatiu. No? Clar, nosaltres des d'aquest any hem aconseguit que en comptes de ser una línia estratègica sense recursos, li poguessin donar una dotació d'un cercle d'economies feministes, que seria com un Ateneu però més petit, no? Una línia específica. No estan exemptes de dificultats, que aquest cercle l'estem configurant entre diferents cooperatives, des de la que vinc jo, que és la Ciutat Invisible, també està la companya Amanda del MENA Feminista, també estan les companyes d'Equilàteres i de CoSalut. El que pretén una mica és poder ajudar a contribuir a la democratització de l'economia i per lo que nosaltres és pues, que a través d'aquest dispositiu puguem assolir una transformació social feminista. Això ens implica centrar-nos en què succeeix al sector de les cures i de quina manera l'economia social i solidària pot ser una palanca de transformació de les situacions que es viuen en aquest context de treball. I ara faig un parèntesi. Avui, 30 de març, és el Dia Internacional del Treball de la Llar. Hem tingut una bona notícia, sembla. Ho dic aquí perquè hem d'aprofitar per estirar el fil. Com sabeu, una de les reivindicacions del col·lectiu és la manca de ratificació del conveni de l'OIT, el 189, que els assegura una cosa tan fàcil com és tenir una prestació d'atur, que a totes ens sembla estupendo, no? Pues elles encara ho estan reivindicant. Ha hagut una sentència del Tribunal Superior de Justícia que ha dit que Espanya està discriminant aquest sector i avui la ministra de Treball ha dit que Espanya directament ratificarà per fi el conveni. No? Llavors a veure si és veritat i estirem totes aquesta notícia perquè no sigui només avui que sigui portada. No? Per què per nosaltres és importantíssim agafar aquest sector de les cures i acompanyar-lo? Perquè si volem democratitzar l'economia, totes les classes socials i tots els sectors productius o reproductius han d'estar al centre. No? Això implica per nosaltres recolzar processos de segon nivell on estan trobant-se projectes d'autoorganització del treball de les cures des de diferents mirades. Clar, igual a vegades també penso que tothom té al cap que és l'economia social i solidària, no? Però l'economia social i solidària podríem dir que és un conjunt de pràctiques que no es fixa tant en la forma jurídica però que sí que és una economia doncs, que centra les persones, que és sense ànim de lucre, que és autogestionada, democràtica, que té una mirada a l'impacte mediambiental. I llavors en aquests espais que us deia de segon nivell ens trobem des de reivindicacions més o entitats que fan una mirada més sindicalista cap al treball de la llar, com podem trobar Cindy Llar, que fa anys que fa molta feina per denunciar les condicions de les treballadores de la llar,
o propostes més autoorganitzades al treball de la llar, com poden ser cooperatives o associacions com Més que Cures, Mujeres Palante, no? Col·lectius que porten molt de temps treballant en aquest sector per dignificar les seves condicions laborals, o altres que fan una feina més d'intermediació laboral digna, no? Com és Anem per Feina, per exemple. Aquestes entitats des de fa 2-3 anys es van trobar a Acòpolis i estan generant un espai d'intercooperació en el que estan construint, doncs, un catàleg, un conjunt de serveis, no? De cara a visibilitzar-se a l'exterior. És un projecte que a més es fa des de l'Ateneu, però també hi ha una part que l'Ajuntament està recolzant a través d'altres cooperatives que també presten serveis. Què ens hi trobat? Doncs que en el moment de la pandèmia i quan esclata la crisi i ens diuen que ens hem de tancar a casa, aquestes xarxes han sigut espais de resiliència col·lectiva davant de la situació que teníem a sobre. No? Vull dir, el col·lectiu a través de la llar va ser un col·lectiu que evidentment ha sofert la crisi d'una manera bastant gran, no? Vull dir, perquè es van posar com a primera línia d'una guerra que no els havia tocat viure en condicions sense preparar-se, no? I sense protecció, i si te posaves malalta, doncs directament no tenies cobertura moltes vegades. No? El sector de les cures per nosaltres és un sector molt important en les seves diferents mirades, no només la part de l'autoorganització laboral, sinó també la part comunitària. Totes les xarxes de suport mutu que es van crear en el moment de la crisi van aconseguir trencar una mica en el moment de la individual. No? Del que ens van dir, heu de tancar-vos a casa, molta gent de manera doncs, també, no? Dissident va decidir crear xarxes de suport mutu on no hi havia cap veïna que si no podia anar a comprar l'altra no hi anés. No? I per nosaltres això és economia social i solidària i això també és transformació social feminista. No? Des del cercle, com us deia, la nostra mirada és això, intentar democratitzar l'economia amb aquesta mirada d'aconseguir una transformació social feminista, recolzar el sector de les cures. Llavors, accions que hem fet ara, durant aquest any, com deia la Sandra, hem estat coparticipant, perquè han hagut moltes entitats, no?, que han liderat des del món acadèmic i d'altres entitats més des de serveis socials, etc., per poder participar en el Fòrum Social de les Cures. Dir-vos que han participat 350 persones i més de 150 col·lectius, i ha fet com tot un decàleg també d'un manifest on reivindiquen, doncs, un model de la cura basat en les persones, on tenen agència, com deia la Sandra, no? Tant les persones que reben cures com les persones que presten serveis de cura, no? Perquè moltes vegades la mirada no és tan compartida. No? Per nosaltres aquestes reflexions de per què apostem per un cercle d'economies feministes no és perquè sí, sinó també perquè portem anys de moviment, no? De pràctiques, de trobades en congressos que ens han fet entendre que, tot i que per nosaltres la mirada de les economies feministes com a brúixola que ens permeti analitzar què està passant a l'economia social i solidària i entendre que és una palanca de transformació, no ha sigut fàcil, perquè ha sigut un espai de lluita i de confrontació de vegades també. No? És a dir, sembla que parlem de lo mateix, però de vegades no parlem de lo mateix. No? L'economia social i solidària moltes vegades centra més el conflicte en un conflicte capital-treball, no? On la vida no està significada. No? I per nosaltres, per les feministes que estan en el món de l'economia social i solidària, han sigut uns quants anys de situar el discurs, veure on està la problemàtica, i encara avui en dia hem hagut de lluitar molt perquè s'entengui que ja existeix això que diem. No? De vegades ens semblava que quan parlem de l'economia feminista en el món de l'economia social i solidària, com que parlem de coses que no existeixen, no? Quasi com si fos una filosofia de vida, no sé com dir-te, però que no hi ha una pràctica real. No? Aquesta necessitat de visibilitzar pràctiques reals d'autoorganització col·lectiva de projectes que estan ja fent aquesta transformació social feminista, no? Una mica també el que deia la Maya, no? De les mesures de transició més a nivell micro, amb aquesta necessitat va néixer la construcció d'un llibre que és d'economia social i economia feminista, que vam publicar l'any passat també, en el que van participar 11 autores, i hem pogut anar analitzant diferents sectors de l'economia on ja es donen aquests projectes de transformació social feminista. No? És d'aquí una mica que va fer el xup-xup necessari per dir: ei, si podem i tenim disponibilitat d'agafar uns recursos públics per poder acompanyar altres processos, altres projectes cooperatius, per què no fer-ho? No? Però el sector de les cures el van identificar molt en aquest llibre que us deia, però també vam analitzar altres sectors superimportants que per nosaltres són transversals en tots els sectors productius de l'economia, no? Que és el que té a veure amb les cures en les organitzacions. Moltes vegades l'economia social i solidària ha pres un rumb productivista,
molt, no, de, que sense voler podem acabar reproduint certs models dels quals no estem d'acord. No? Des de com gestionar els conflictes, o des de quina és la jornada laboral que tenim, o des de com es paguen determinades hores de treball, no? O què fem amb les nostres baixes de maternitat en els projectes d'economia social i solidària emancipatoris, pues podríem plantejar-nos totes les incongruències que estan succeint. No? I llavors la necessitat també d'identificar-lo com a conflictiu i també poder fer un acompanyament des d'un dispositiu de promoció de l'economia social i solidària per no produir el model del qual estem sortint corrents, no? Pues ens semblava molt, molt interessant. I alhora també les violències masclistes que es poden donar en l'àmbit de l'economia capitalista ortodoxa també es poden donar en les entitats de l'economia social i solidària. Estic parlant d'assetjaments sexuals, manca de plans d'igualtat, no? Determinades mesures que són avenços en el moviment feminista també han detectat que és una acció necessària treballar en el cercle per evitar que en el món del cooperativisme siguin al final espais on o sigui més fàcil assetjar sexualment algú perquè són espais que a priori són més transformadors i això no pot passar. No? Llavors, com us deia, la nostra proposta és molt, estem en un moment inicial, estem en un moment de viure les pròpies violències del pressupost del cercle, però sí que la proposta molt és identificar col·lectius que ja existeixen, recolzar processos de gent que s'està autoorganitzant per poder aconseguir aquesta transformació social feminista des de lo micro i que per nosaltres són grans victòries. No? Podríem parlar de molts projectes col·lectius, tant d'habitatge, l'aborta, no? per mencionar algun, en el moment de tancament, de pandèmia, van decidir ser dissidents i generar, bueno, doncs decidir que eren una unitat de convivència i feien vida comuna. No? L'habitatge per nosaltres és un exemple significatiu de com el col·lectiu i com l'economia social i solidària pot ser una zona espais de sobirania i de transformació social feminista perquè aconsegueixen mancomunar necessitats col·lectives i per tant en estratègies d'economies de guerra, de tancar a casa teva, que, no? que és una mica l'experiència que hem rebut d'aquesta gestió de la crisi, són espais de dissidència, no? des de l'habitatge, des de la cooperativa de treball, des de la cooperativa de consum, no? com són espais on s'ha trencat molt amb aquesta dicotomia entre lo públic i lo privat, lo individual, casa teva, no? com afrontes determinades situacions de crisi. Bueno, una mica així com un moment de tancament, sí que ens semblava interessant poder portar aquesta mirada més concreta de projectes que ja apliquen aquesta teoria pràctica, no? o aquesta mirada de l'economia feminista en el seu dia a dia, des del sector productiu cures o de manera transversal a tots els àmbits productius que podem trobar a l'economia, i també perquè pot ser una palanca de transformació d'aquesta corresponsabilitat a vegades que no es dona, no? en aquesta necessitat de construir un altre model d'organització social de les cures, com les cooperatives poden ser una palanca de transformació en què és el que s'entén com a espai privat i què és el que s'entén com a espai públic. Poso un exemple en concret. Nosaltres quan acompanyem projectes col·lectius de cooperatives, sempre parlem de que podem somniar per anar més enllà del que el mercat de treball habitual t'ha dit que és conciliar, per exemple. No? Ens marquen unes baixes o ens marquen uns horaris que tu, en el moment que estàs en un espai d'autoorganització col·lectiva, pots qüestionar, no? i pots fer teves necessitats que semblen de l'àmbit domèstic d'algú, assumir-les de manera col·lectiva. No? Digues-li, des de cobrir torns de criança quan no tens espai a casa, poder ajuntar criatures, no? o altres maneres de mancomunar necessitats que semblen que ho veixen en un espai privat i no comunitari. No? Creiem que les cooperatives són un espai d'aquesta transformació social, de passar de lo familiar, no? a lo comunitari i també, perquè no, a lo públic, no? que podem triangular aquí. I ja està. Molt bé, doncs bona tarda a totes. Moltíssimes gràcies per al grup Dimons, a tota l'organització, per haver-nos convidat també a l'Ajuntament de Barcelona a poder participar d'aquest espai on pues, aquí amb vosaltres estic aprenent moltes coses i és sempre doncs, un plaer poder compartir temps i escoltar-vos. I de fet, clar, és
complicat després d'haver escoltat doncs, tantes aportacions interessants. Un dels elements que penso que les perspectives des de la Mayo, la Maya, totes tres vosaltres, doncs, que tenen aquest vincle de lo que són les perspectives de l'economia feminista, és la voluntat de totes d'actuar per revertir les desigualtats de gènere que trobem en el context econòmic i de poder construir i assentar les bases doncs, per a aquesta societat més justa, equitativa, sostenible. I en aquest sentit, doncs, esclar, les polítiques públiques, l'actuació de les administracions públiques de l'Estat doncs, és essencial per poder doncs, continuar entre totes amb aquesta tasca. Dit això, jo que sóc força disciplinada quan m'ho demana una feminista, no, em van dir a veure si pots fer algunes aportacions respecte a l'eix de treball de les polítiques públiques, entrant ja directament en aquest espai que hi haurà en el Congrés, que segurament doncs, porta ja diversos congressos. Va estar a Vic? Sí? Molt bé. Sí, vam presentar una ponència, crec, una de les nostres companyes. I com a més, doncs, també tenim la llicència fins i tot artística, jo havia començat a plantejar-me alguns elements més conceptuals, així que també entraran, no, entre les diferències, i segurament doncs, moltes de vosaltres doncs, podreu ajudar entre l'economia política feminista i la política econòmica feminista, que jo ja entramos, no, en... Per mi, tot el que vinc d'escoltar per part de vosaltres, no, seria sobretot doncs, aquesta economia política feminista, perquè el que estem fent doncs, és delimitar els marcs teòrics, estem mostrant els problemes que volem solventar, no? Estem suggerint aquelles necessitats, aquelles prioritats i sobretot estem plantejant fulls de ruta. Però també, clar, necessitem baixar i aterrar i veure doncs, quines són aquelles actuacions des de la policy, des de les administracions públiques, des d'aquesta política econòmica feminista, què ha de fer, què han de fer els estats des dels diferents nivells competencials. La Yolanda estava parlant doncs, de la política fiscal i entraré una miqueta més des de la nostra pràctica, que és la de la política local, però totes les administracions públiques tenen moltíssimes eines per poder fer molta política econòmica feminista. Així que les eines les tenim i les construirem entre totes i les estem definint i les podem posar en marxa. Llavors, estem parlant, no, d'aquest conjunt d'actuacions que realitza un govern per assolir els objectius que estàvem definint aquí, no, per solventar aquests problemes, aquestes desigualtats de gènere, aquestes injustícies econòmiques doncs, que generen vulnerabilitats en gran part de la societat, no? Sobretot doncs, des d'aquest marc perfecte que vivim totes doncs, de la crisi múltiple. Una política pública i sempre és allò que doncs, pot fer un govern, també és allò que el govern no està fent. Això també és una política pública i s'ha doncs, de tenir molt present. De fet, com han de ser, per tant, no, aquestes polítiques econòmiques feministes, que no entraré en el debat, no, però que també és superinteressant, són de gènere o són feministes, està clar, no? I algunes vegades també ens ho hem plantejat, hi ha diferències, però el cert és que l'actuació pública governamental en matèria d'equitat, d'igualtat de gènere, s'inicia entorn als anys 70. I per tant ja en aquell moment doncs, comencen a haver-hi aquestes polítiques econòmiques feministes més vinculades doncs, a la igualtat d'oportunitats a partir dels 80 Acció Positiva, i estem parlant doncs, de les primeres polítiques econòmiques
doncs, de promoció de les dones en el mercat laboral, en alguns sectors, allà on estaven infrarrepresentades, algunes quotes de foment de les dones en la presa de decisió, que encara costa moltíssim, no? Són aquells moments, el moment transformador segurament de la, del que vendria a ser, doncs, de la policy és Beijing 95 amb, doncs, l'inici, la projecció del gender mainstreaming, de la transversalitat de gènere, de la integració de, les, de la perspectiva de gènere en tots els àmbits, en totes les etapes i en totes les polítiques que desenvolupen els governs. Això és des del 93 és norma a la Unió Europea i per tant, clar, això vol dir, doncs, que totes les actuacions, inclosa la de l'Ajuntament de Barcelona i de la resta dels, dels governs, han de tenir objectius de gènere en, les seves, en el seu desenvolupament. Això vol dir que cap política hauria de potenciar les desigualtats de gènere. Tot el contrari, totes les polítiques haurien d'ajudar a revertir les desigualtats de gènere. De fet, inclosos els fons europeus dels que parlava la Maya, no? Tota la quantitat de diners dels fons europeus haurien de també redundar en aquesta equitat de gènere. Això, de fet, ha comportat aquest gender mainstreaming, que encara estamos en ello, posant-ho en pràctica, si es portés a la pràctica, veritablement seria la revolució de la Rosa Luxemburg, no? Però estem fent els passos també de les reformes molt necessàries i aquí, doncs, entren els, els instruments de gènere, no? Que moltes vegades, doncs, des de les administracions públiques, doncs són elements que treballem des dels nostres despatxos. I no, és necessari, no, com dèiem, doncs, plantejar les polítiques públiques des de la participació i des de la implicació més profunda de la, doncs, de la ciutadania. I aquí, per tant, no, si parlem de polítiques de gènere, sobretot del moviment feminista, dels moviments de dones, de tothom que tingui interessos de gènere i tothom qui estigui interessat i que vulgui participar. El canvi institucional és superlent, molt costós, però és molt necessari. És molt necessari. Aquesta reforma és molt necessari per assentar les bases. És molt, molt poc sexy, no té cap mena de, no té cap mena de titular, però és una pedra, no? Una que s'ha d'anar perfilant i al final, doncs, quan aconsegueixes doncs, generar complicitats i per treballar, per exemple, com treballem amb la gent de només diré coses bones, eh? Només diré coses bones, no? Del treball, però quan treballem quan aconseguim treballar amb la gent d'economia de pressupostos de l'Ajuntament de Barcelona de bracet, com de fet fem, doncs aconseguim moltes coses, no? Per tant, és un treball, doncs, que s'ha de fer i és un procés que és polític en si mateix i que hem de fer també, doncs, aquesta conjunció, d'aquesta trobada, d'aquest espai de trobada que fins i tot estàvem pensant que hauria de ser el congrés que ens estem plantejant. De fet, amb Dimos, amb la UOC, estem treballant també un seguit de tallers informatius i participatius per donar a conèixer aquestes eines de les que ara, doncs, breument també us parlaré, de política econòmica feminista que estem impulsant des de l'Ajuntament de Barcelona, obertes, doncs, a la ciutadania, de portar-la als barris i per poder, doncs, també començar a posar aquest inici o continuar contribuint a eixamplar el coneixement sobre l'economia feminista i el passa aquest congrés. Havia pensat, doncs, el que podrien ser, no?, tres àmbits d'actuació d'aquestes polítiques econòmiques feministes. El primer seria, i algunes de vosaltres ja ho han anat apuntant, no?, els propis de la hisenda pública. La Yolanda en feia
em feia referència a molts, la regulació financera. Per tant, segons nivell competencial, segons nivell governamental, doncs, hi haurà unes competències o d'altres, però estem parlant doncs, de pressupostos públics, estem parlant de fiscalitat, dels impostos, dels preus públics, de les taxes, de l'oferta monetària, del deute, no? Hisenda pública. La responsabilitat recaudatòria de les administracions és, bueno, tenen la responsabilitat recaudatòria, sobretot la redistribució dels recursos per poder fer polítiques que puguin revertir les desigualtats. Doncs són qui té aquesta responsabilitat i qui ha de fer doncs, segons aquests valors doncs, que estàvem apuntant. No? A què estem dedicant, per exemple, aquí us he portat, teniu un quadern metodològic feminista, és el número 3 que tenim, on expliquem la metodologia d'anàlisi d'impacte de gènere del nostre pressupost i també de la fiscalitat. Comptem també amb una taula de participativa per totes aquelles que vulgueu doncs, implicar-vos i conèixer més com fem aquest treball, doncs un cop al any com a mínim ens reunim, no són gaire reunions i estarem encantades doncs, que ens interpel·leu i que participeu. Algunes dades, per exemple, ràpidament de l'anàlisi pressupostari de l'Ajuntament, tinc temps? Sí? De l'Ajuntament de Barcelona del pressupost. Sí, no. Hem analitzat aquest any 22, per al pressupost del 22, 1.554 milions, això vol dir un 61% de les despeses corrents. Quan el 2017 vam començar a fer aquest anàlisi d'impacte de gènere del pressupost, havíem analitzat 20 fitxes, ara mateix estem amb 49 fitxes, només 3 fitxes pressupostàries han estat reproductores de les desigualtats. I hem incrementat, hem passat d'un 15% del pressupost amb un impacte de gènere transformador de les desigualtats a un 94% en el pressupost d'enguany. Una de les coses que hem fet també aquest any en l'anàlisi del pressupost és veure quants diners estava dedicant l'Ajuntament de Barcelona directament a les cures i ens ha sortit uns 187 milions pressupostats en l'any 22. Això, com us deia, doncs és un treball intens també amb l'agenda d'economia. Estem fent també treballs en l'àmbit de la política fiscal. De fet, els vam començar, Yolanda, en el 2017. Estic totalment d'acord amb allò que apuntava Yolanda, perquè és que és un àmbit essencial i que estem parlant doncs, de qualsevol sistema tarifari, i això estic fent també una crida, no? Que des de les vostres posicions doncs, també demanem que estiguin analitzats, treballats des de perspectives feministes a poder ser, i si no, que siguin de gènere. No? Nosaltres venim treballant la fiscalitat, fem els informes d'impacte de gènere de les ordenances fiscals i sobretot dels preus públics i estem buscant de poder harmonitzar, de poder treballar, de poder ampliar certes bonificacions, com per exemple per les famílies monoparentals, la generació de reduccions amb certs preus públics, estem pensant doncs, això, reduccions en temes de cures, d'organització dels temps, de dones per a dones en situació de violències masclistes i aquí també treballem des d'aquesta mirada de la solidaritat internacionalista. Estem ja encetant un grup de treball. 15 segons? Sí. Molt bé. Amb Lima, amb Bogotà, amb Buenos Aires, Montevideo. Molt bé. Bé, l'àmbit de... que són 2 minuts o... sí? Sí? 2 minuts. Vale, Yolanda. Adéu. Bé, l'altre àmbit que hauríem de treballar, és a dir, hisenda pública, l'altre àmbit, el de les regulacions del mercat de treball, ho apuntàvem, no? No podem deixar de mirar el mercat de treball, no només les regulacions del mercat de treball, sinó sempre amb el vincle des de la perspectiva de l'equilibri de la redistribució dels temps i dels treballs.
qüestionar-nos paraules i conceptes com el de les polítiques d'ocupabilitat crec que són elements molt importants. Tenir present, sens dubte, fomentar les polítiques des de l'Ajuntament, doncs hem estat pioneres amb una estratègia de democratització de les cures. Compte també amb el repte de que aquestes polítiques, com ens ha passat en anteriors ocasions amb els drets sexuals i reproductius, no estiguin buidades de feminisme d'aquí poc, és a dir, no? Anem a... I que no es treballin des de la precarietat i sempre doncs, a elements empoderadors, comunitaris i transformadors. El darrer àmbit que crec que s'hauria de tenir present també des d'aquesta visió de l'economia política feminista seria el de la maquinària de les administracions, la contractació pública. Les administracions públiques són grans motors de contractació. Necessitem, requerim que aquesta contractació sigui absolutament generadora d'igualtat i d'equitat de gènere. I això hi ha diversos mecanismes com les clàusules de contractació pública per fomentar doncs, la reducció de la parcialitat femenina i que tothom compti amb plans d'igualtat i molts altres instruments i elements doncs, que s'han de... que es poden fomentar des de les institucions, així com els ajuts, les beques, les subvencions i altres elements doncs, econòmics que, doncs, que des de les institucions doncs, tenim molt espai per poder fer aquesta transformació feminista. Gràcies. Ja acabo, eh? Segur que sí, que si mirem i trobarem un anàlisi que resulta ser feminista, però que sobretot ens hem de la mateixa manera que ens estem ocupant de les cures en general de les persones, també ens hem de preocupar de la biodiversitat del planeta, perquè ara és urgent i és molt... El fet de veure que, per exemple, la meva vall del Pirineu ja no hi ha ocells, s'han marxat, n'hi havia molts que eren petits. O sigui, com renovem tot això? Hi ha tanta feina a fer que em penso que val la pena que li dediquem algunes sessions l'any que ve. Hola, sóc la Laia Forner. No, jo bueno, també per contribuir una mica doncs, també enllaçant amb el que deia la Lourdes, no? Que suposo, o sigui, no sé com es planteja el Congrés, però sí que em sembla bàsic
doncs, pensar l'economia en aquest espai de transició ecosocial, no? En el que doncs, ens dirigim, no? En el sentit de que estem, doncs, com deia la... Sí, ara s'ha anat del cap, però com plantejau, no? Que estem en la Sandra, perdona, que estem, o sigui, estem en una crisi civilitzatòria, no? Que té a veure això amb l'escassetat dels recursos i que estem davant d'uns plantejaments de com abordar aquesta economia verda, no? En el que doncs, o bé podem doncs, acabar reproduint el propi sistema capitalista o bé hem de plantejar escenaris possibles en aquesta transició ecosocial que realment vagin a l'arrel del problema que bàsicament és el sistema capitalista. No? Ja entenc que l'economia feminista aquí ha pensat molt, no? Hi ha tota la defensa dels béns comuns que també, doncs, com dèieu, des d'Amèrica Llatina només tracta de dir com i què produïm, sinó de quina governança ens dotem per activar l'economia, no? I té a veure amb aquestes aliances públic-comunitàries i jo crec que des del sud aquí també hi ha molt coneixement a aportar i bueno, bàsicament això, no? Que jo veig un, o sigui, veig un eix que ha d'estar present, no? I això, i com des dels feministes s'aporten aquesta en aquesta transició que haurem de fer en aquesta crisi ecològica en la que estem, no? Alguna pregunta més? Bueno, més que pregunta és afegir alguna cosa. Sí, no, que m'ha agradat també quan Amaya portava allò de la mirada colonial i tenia ganes també de plantejar el tema del concepte de dones, no? Des de quins privilegis parlem i això també crec que hauria d'estar present. I, sí, i com també amb el tema de les polítiques públiques, com segons quines dones som, hi ha unes polítiques que ens interpel·len o no ens interpel·len. I sé que, tinc constància que l'Ajuntament de Barcelona això ho té present. Només volia dir això. Canals digitals, hi ha alguna pregunta? Pues com són pràcticament ja són les 2:30 i ara tenim el pica-pica i podem continuar la conversa també en un format més proper, pues diria que ho podem deixar aquí. Jo el que sí que voldria com una refer present que precisament hem fet els seminaris per pensar l'agenda pel Congrés i que totes les aportacions tant de, respecte a la temàtica de sostenibilitat, respecte a la qüestió de, que has plantejat en la mirada postcolonial, són benvingudes i que el programa es farà bottom-up, en el sentit de propostes que arriben definiran les sessions, no? I en aquest sentit, ara que obrirem la call es poden enviar comunicacions individuals en el sentit d'una comunicació, però també es poden fer propostes de sessions o de taules redones, no? Llavors, per això com comencem a donar-li voltes i a preparar les propostes que volem fer pel Congrés, igualment nosaltres com entomem la reflexió, jo la comparteixo completament, o sigui, quan hem fet l'element de fer, bueno, com aportar quatre veus, no? Com de Barcelona sobre perspectives i pràctiques d'economia feminista, costa molt perquè veritablement podia haver estat perfectament una persona que una mirada més ecofeminista, no? Com que n'hi ha moltes perspectives que conflueixen en el Congrés, però això també el logo va una mica en la línia de reflectir això, no? Un espai de trobada de diferents perspectives i trajectòries, no? Per crear conjuntament com una visió compartida, no? Llavors, avui ha sigut el primer seminari, però n'hi haurà altres dos.
El següent serà el 27 d'abril i estarà més focalitzat amb el que seria la dimensió de digitalització i de lectures i perspectives respecte a l'economia digital. Crec que, bueno, vos convide a participar, com he dit, intentarem que en el Congrés s'aporte, no?, i se desenvolupe la mirada des dels feminismes de tot allò digital, amb una revisió sistemàtica de literatura que hem fet des de Dimos dels darrers 25 anys, no?, de perspectives de gènere i feministes a l'economia digital. Hi ha veritablement una mancança de recerca i una gran necessitat per aportar tant crítica com altres models des dels feminismes amb tot allò digital, no? Però també, afortunadament, encara que hi ha hagut aquesta mancança de recerca i de teorització des de les universitats, estem en un moment d'explosió de pràctiques, en un moment d'emergència i creixement d'un cicle de feminismes digitals i que pot aportar molt, no? Per això vos convide a participar-hi. Amb això també m'agradaria fer un comentari amb l'aportació que ha fet l'Anna, no?, respecte a l'economia social. No? Com, jo que vinc del procomú i del procomú digital, no?, com que és com la vessant més social, no?, de tots els àmbits digitals, doncs també ens trobem, no?, hem fet recerca empírica de contrastar les dinàmiques, les qualitats de gènere feministes de les cooperatives de plataforma, que se'n diu, no?, respecte a les plataformes més capitalistes, tipus Uber i així, i va resultar que en alguns elements el model procomú, el model prosocial, funciona pitjor que el model de mercat. No? Llavors això jo crec que ho hem de tomar, tal qual, i fa falta desenvolupar, però tenim molt desenvolupat com l'eix d'alternativa social, no? Tenim cooperativisme de plataforma o economia social, no?, en l'àmbit respecte al capitalisme de plataforma, al capitalisme extraccionista, i ahí sí que sabem diferenciar, no? Però i l'eix de gènere feminista? O sigui, què defineix un espai digital que siga feminista? Què hi ha d'haver-hi? No? O sigui, sí que sabem que perquè sigui social ha de ser una cooperativa, com, no sé, com tenim, ho tenim més elaborat, però no tenim elaborat què és un model. I aquí també la necessitat de no només fer una crítica al model hegemònic, però també desenvolupar visions sobre els bons models, no? Els models alineats amb el bon tracte, els models alineats amb el feminisme, no? Com, i desenvolupar-ho també per ordenar, per poder ordenar, i per poder construir, no?, i poder reconèixer-nos. No? I també voldria fer un apunt respecte a la aportació de Sònia, que respecte a l'economia digital de les polítiques, no?, també hem fet les polítiques digitals, el 85% de les competències les té la Unió Europea en l'àmbit digital, tema de dades i així. Hem fet un anàlisi de les 5 directrius que ha iniciat la Comissió Europea per definir i regular l'economia digital. Pues en aquestes 5 directrius, no?, del single market, del data lab i així, les referències a gènere, dona, feminisme, inclusió són totalment mínimes. A lo millor en una ocasió, en tota una directriu, es fa referència a inclusivitat. Llavors tenim polítiques socials fomentant la igualtat de gènere, però polítiques econòmiques que no fan les polítiques econòmiques que definiran el model emergent en lo digital, que no tenen cap perspectiva de gènere, no? Llavors, bueno, com la necessitat d'abordar això, no? I el tercer seminari que vos animem a participar és el d'epistemologies i metodologies feministes, que estaran en diàleg amb la tradició de recerca-acció i també amb la revolució digital, perquè tot el digital també ha facilitat molt dinàmiques de cocreació, el coneixement obert, no? I això pot haver-hi un diàleg molt ric respecte a epistemologies feministes. I serà el dia 25 de maig,
Respecte a això, m'agradaria com donar també resposta a la intervenció d'Amaya quan deia que un dels reptes que tenim és, ella ho posava com a repte, el que no ens deixem fora la universitat, en el sentit de que el Congrés siga un espai de trobada entre universitat i fora de la universitat, no? I jo ho veig al contrari, jo crec que no ho veig com un repte, sinó que ho veig com un element de ventatge. No m'agrada el concepte de ventatge comparativa, però crec que veritablement, no ho fiquen en aquests termes, però crec que veritablement en aquests moments es donen unes condicions a la universitat, que n'hi ha tot un procés de neoliberal al darrere, però també n'hi ha una sèrie d'elements que afavoreixen molt i el fet de que aquest congrés ja tinga resolt un vincle més fluid amb el fora de la universitat ho fa particularment com propici. No oblidem que, per exemple, en termes de finançament de recerca, ara el finançament de recerca te requereix dues coses. Si vols tindre finançament de recerca europeu, te requereix aplicar perspectiva de gènere i fer coses amb actors externs a la universitat. Llavors, si vols sobreviure a la universitat i fer projectes de recerca, necessites tindre aquests vincles. No? Són elements que institucionalment com podem afavorir-ho. No? I després també que quan parlem d'alternatives público-comuns, no? Les universitats són institucions. Llavors aquest element de crear, la importància de crear, de comunificar, democratitzar, feministitzar aquestes institucions de coneixement també passa precisament per obrir-les, no? I sortir de la torre de cristal. I jo crec que serà una experiència molt rica des d'aquest punt de vista d'espai de trobada, no? També de les tensions que sortiguen, però bueno. I amb això, pues, tancar, podem continuar al pica-pica, donar-les gràcies a tot l'equip del Canòdrom que ens ha hospedat, donar-les gràcies a totes les persones, a les companyes que han intervingut, a la Maya que ens ha seguit i a tot l'equip de Demons que ho hem fet amb molta il·lusió, a tothom que heu vingut. Vos esperem en el proper seminari i comenceu a preparar les propostes per la crida pel Congrés, que queda obert tant per involucrar-se en la seva organització com en la participació del propi Congrés. Moltes gràcies. Ara tenim pica-pica. O sigui que ara quan sortiu i les que no heu pogut agafar com un exemplar de la revista Nexa, esteu convidades i a dalt, pujant les escales, podem continuar en el debat, si us sembla. Gràcies.